Me'n recordo perfectament del dia que va morir Stanley Kubrick. Era l'any 1999, jo tenia 15 anys i recordo que m'havia quedat a dormir a casa de la meva àvia. Vivia molt a prop de l'institut i vaig dir, em quedo a dormir allà, i quan em vaig despertar, ella m'havia comprat l'esmorzar, s'havia anat a la fleca, i arribo del llit, em poso al sofà, començo a esmorzar, em sembla que era un croissant de xocolata, i hi havia les notícies, com cada matí, i recordo que la notícia que apareixia era aquesta, que s'havia mort de Stanley Kubrick. Sobretot recordo les imatges, no només imatges d'arxiu d'ella, ja sigui en vídeo o en foto, sinó també moltes imatges de la seva última pel·lícula, la pel·lícula pòstuma, que era Eyes Wide Shut, que era com, s'ha mort Stanley Kubrick, però la pel·lícula s'ha acabat, no s'ha acabat, i recordo que era un moment molt important. Jo potser no entenia fins quin punt era important la mort d'aquest senyor, fins que vaig començar a fer zàping i totes les cadenes emitien la notícia aquesta, que s'havia mort Stanley Kubrick. Aquí ja vaig començar a entendre que Stanley Kubrick potser era alguna cosa més que un simple director de cinema, sinó que en realitat havia canviat la indústria i havia sigut un geni. Les pel·lícules que anaven passant fragments per explicar-te qui era i de més, en 4 ratlles molt breus, era això, director de la Naranja Mecànica, 2001 Odissea a l'espai, El Resplendor, una infinitat de pel·lícules que jo moltes havia sentit a parlar però mai les havia vist. El que em va quedar clar era això, que aquest senyor era molt important i jo, que en aquells moments m'estava començant a interessar pel cinema, havia de saber més d'aquesta persona. Una persona calba, ja gran, amb barba tupida, cara de pocs amics, i t'ho reconeixien directament, que era un personatge una mica sec i estrambòtic, i el que em va quedar clar era això, que tenia que descobrir qui era aquest senyor que s'amagava darrere una filmografia tan rara alhora, tocant tots els gèneres, i que alhora era tan important. El primer que vaig fer, com era lògic i normal, va ser anar a la biblioteca. El 1999 sí que hi havia internet, però no tothom en tenia. Jo en aquell moment crec que no en tenia, en aquell moment precís, però si no en tenia al cap de poc en tindria. Però sí com sigui, el més important és això, que si volies tenir informació tenies que anar a la biblioteca. I vaig anar a la biblioteca i recordo que no vaig trobar cap llibre dedicat enterament a Kubrick, però sí que hi havia molts llibres de cinema que parlaven de Kubrick, i em vaig emportar un pilot de llibres de cinema on apareixien pel·lícules de Stanley Kubrick per intentar entendre una mica de què anava. Abans això també passava molt, que per tu aconseguir veure una pel·lícula, depèn de quina, era força complicat, no era tan fàcil. I el que feies primer era llegir sobre aquella pel·lícula i després buscaves la manera d'aconseguir les pel·lícules en concret. Jo me'n recordo que llegint això, a poc vaig anar descobrint quantes pel·lícules s'havia fet, i de què anava cada pel·lícula, per què havia sigut important cada pel·lícula, les peculiaritats i també una mica la manera de filmar que tenia Stanley Kubrick, que al venir al món de la fotografia tenia molt de detall amb la imatge i per ell la imatge era molt important. Sempre s'ha dit que el cinema, sobretot, tindria que ser imatge per damunt de tot, que només amb el que veiessis, sense escoltar els diàlegs, poguessis entendre perfectament què estava ocorrint allà davant teu. Em va agradar molt el personatge, les pel·lícules que havia fet em semblaven interessants, així que vaig fer el següent pas, que era 1999, el que podies començar a fer era començar a comprar els packs de pel·lícules en DVD, perquè el DVD acabava d'aparèixer, va ser amb l'aparició de Matrix, sobretot, que es va començar a popularitzar, i jo em vaig comprar un pack que era el pack de caixes de cartró blanques de Stanley Kubrick. I em sembla que aquí va ser quan el cap em va explotar una mica, perquè a poc les vaig anar mirant, les pel·lícules que venien al pack. No eren totes, ni molt menys, però sí
bastant representativa el que hi havia, i recordo una que sobretot em va impactar, que va ser La taronja mecànica. La taronja mecànica em va impactar perquè, clar, tu quan afrontes aquesta pel·lícula entens que és una pel·lícula futurista, però és que podria ser perfectament ambientada a demà. I també em va impactar molt perquè jo tenia l'edat, no sé si ideal perquè m'impactés, però tracta al cap i a la fi d'uns adolescents que gaudeixen de tot allò que gaudeixes a l'adolescència, que és la violència, el sexe, la rebel·lió i de més. I em va impactar molt, molt, perquè era això, era veure un reflex del que estava visquint jo en aquell moment, però alhora sí que era molt crític, però és que també era crític amb la societat, l'estatus quo de tot plegat. I veure els dos punts de vista a la mateixa pel·lícula em va impactar. Les escenes de sexe eren descarnades, les de violència també eren bastant descarnades, el look era molt original, seqüències en càmera ràpida, l'utilització de clàssics de la música, com estaven utilitzats, i de més va fer que realment em descobrís una nova manera de fer cinema, i en aquest cas per mi comercial, però alhora molt d'autor. O sigui, aquests dos conceptes, comercial i d'autor, alhora que s'ajuntessin i funcionés, era una cosa que no era gaire habitual. I alhora, com més llegies sobre la pel·lícula, més entenies tots els detalls ocults de la pel·lícula, o sigui, per què es van fer les coses com es van fer. Em va agradar molt, és tan així que primer em vaig comprar la novel·la, me la vaig llegir, també em va agradar, potser m'agrada més la pel·lícula que la novel·la, i en segon lloc, aquella època que hi havia xats per internet, ens comunicàvem per xats, al Mirk, segur que els recordeu molts de vosaltres, el que vam fer amb el meu grup d'amics, que va ser, crec, idea meva, va ser utilitzar el Drugo, que és com es diuen entre ells els protagonistes, el grup d'amics a La taronja mecànica, doncs cadascú utilitzava de nickname Drugo no sé què, val? Drugo Jazz, crec que era el meu cas, que era de Jazzin Jazz. Ja veieu, o sigui, imagineu l'impacte que va tenir en mi aquesta pel·lícula. Saltem una mica més endavant, però no gaire, perquè aquí entra un altre moment que la meva cinefília em va fer que fos una mica un gos verd. Resulta que era classe de música, si no recordo malament, on te parlaven de 2001 Odissea a l'espai, no sé per quin moment devia ser en concret, però ens va preguntar el professor de música si coneixíem la pel·lícula i recordo que ningú la coneixia. Sí que algú tenia alguna imatge o així representativa, o els micos i tal, però ningú s'havia vist la pel·lícula. Jo sí, m'havia vist la pel·lícula ja, i és més, no només havia vist la pel·lícula, sinó que també havia llegit sobre la pel·lícula. I clar, jo sabia totes les teories que hi havia al voltant de la pel·lícula, de què significava, quin sentit tenia tot plegat, i me'n recordo que això, amb 15-16 anys, estar a classe de música, amb una mica de vergonya, no ho negaré, explicant que les imatges aquestes, quan viatja en el temps, el protagonista, es veuen imatges molt delirants, que es deia que s'utilitzaven també per prendre LSD enmig del cinema quan es va estrenar i sentir com un trip i de més, però alhora les formes que agafava tot plegat era una al·legoria d'una vagina, el renaixement, etc. I jo me'n recordo que jo, com que havia llegit molt sobre la pel·lícula, em veus allà davant de tota la classe explicant-los bé, és que en realitat apareix una vagina, que això significa que bé, que és l'inici, i després veiem el nadó, que això significa una nova era per la humanitat, etc. Clar, el professor estava molt content amb mi, però la resta dels meus companys, la veritat, em miraven amb cares bastant rares. També admeto que és lògic i normal, perquè un nano de 16 anys tindria que estar, jo què sé, fumant porros i fent altres coses, que no llegir estudis, assajos, bastant complets en aquell moment, sobre la figura d'un director que acabava de morir. Però jo, ja us dic, molt content perquè, bé, vaig poder demostrar que el meu coneixement sí que era una mica inútil, però, mira,
coneixement que tenia, i coneixement força interessant. Aquí arribem a un altre element que em sembla curiós, perquè a mi, jo soc molt fan de Stephen King, també soc bastant fan de Stanley Kubrick, i es van trobar que va ser El Resplendor, que coneixeu tots, és una pel·lícula mítica, que jo també vaig descobrir amb la mort de l'actor, sí que havia vist imatges i tal, però la vaig veure. El que passa és que la vaig veure, després vaig llegir la novel·la de Stephen King, he de dir que la novel·la de Stephen King m'agrada, no crec que sigui les millors seves, però sí que em sembla una bona novel·la. Però, clar, després, no sé com dir-ho, vaig passant d'un bàndol a l'altre. Tant m'agrada la pel·lícula com m'agrada la novel·la, tot i que Stanley Kubrick amb Stephen King, les seves visions a la mateixa història són molt divergents, no tenen... sí que tenen una base, però després el punt de vista i demés són divergents. Però ja més gran hi ha un documental que es va fer sobre totes les teories que s'amaguen dins el Resplendor, la pel·lícula. I aquí va ser una nova manera d'entendre Kubrick, no dic que l'entengui al tot, però gràcies a dos documentals que són aquest el que s'amaga darrere del Resplendor i l'altre el seu arxivista, que em sembla també un documental excel·lent, vaig començar a entendre no només com era com a director, sinó també com a persona, el recargolat que podria arribar a ser aquell home. I realment era molt recargolat. Però alhora era fascinant, era un director molt fred, que alhora havia tocat tots els pals, o sigui, havia dirigit pel·lícules de tots els gèneres, no es repetia, era un director que odiava repetir-se a si mateix, però jo us dic, ciència-ficció, comèdia, thriller, drama, tot, fantasia, tot, ho havia tocat tot aquell senyor. I tot ho havia fet bé, o sigui, cada gènere que havia fet una obra mestra d'aquell gènere, i això és una cosa que és molt complicada. Sigui com sigui, veig aquest documental de les teories del Resplendor i veig l'altre documental i t'adones que més enllà de les obres mestres de Stanley Kubrick és una manera de fer que molts altres directors després han volgut imitar i no han acabat de funcionar, perquè Stanley Kubrick era una persona tan detallista que deixava de banda la seva vida, la seva forma de ser, per adaptar-se absolutament al nou projecte que tenia entre mans. Quan escollia un projecte s'hi volcava de ple i tenia llibres de punts d'una sola escena, agafava informació a tot arreu, o sigui, si feia un pèplum s'estudiava exactament en aquella època què es podia fer, què no es podia fer, el tema de fotografia, és que tot estava absolutament estudiat. Us recomano els dos documentals, estan molt i molt bé, em semblen molt interessants, un potser sí que és més centrat en el Resplendor, però et dona a entendre tota la figura que hi ha darrere, de lo recargolat que era, i l'altre, el del seu arxivista, que li ajudava a tenir tot organitzat, també em sembla molt interessant. O sigui que són dues maneres d'adentrar-se més enllà de les pel·lícules en el personatge que em semblen bastant bones. I ja si tirem una mica més endavant, també hi ha una cosa que t'adones a lo important que és Stanley Kubrick per una tonteria, com podria ser dos projectes seus que ell va escriure perquè no va acabar, no els va rodar i demés, que han acabat esdevenint dues pel·lícules. Una és Intel·ligència Artificial, que va dirigir el que era company, amic seu, que és Steven Spielberg, que es veu que es portaven molt bé, i Spielberg va fer la pel·lícula aquesta, amb en Haley Joel Osment, el nen del Sexto Sentido, que és una pel·lícula molt sentimental. Clar, va agafar... està basat en un relat, que després Stanley Kubrick va començar a treballar per convertir-lo en pel·lícula. Recordem que repetia gènere, tornava a ser ciència-ficció, fins a cert punt fantasia, diria jo, i Spielberg agafa tota la base de documentació i treball previ que havia fet el senyor Stanley Kubrick per fer la seva pròpia versió del que creu ell que tindria que ser la pel·lícula. I t'adones que la pel·lícula no és una mala pel·lícula, ni molt menys, però alhora te n'adones que allò no és Stanley Kubrick, que Stanley Kubrick segurament ho hauria enfocat diferent. Primer perquè és era una persona molt més freda i la manera que tenia de treballar intentava sempre transmetre, però des de la fredor, i en canvi Steven Spielberg sí que es deixa anar i té un toc o un component emocional molt important
que alhora fa avançar la seva narrativa, o sigui, sense l'emoció la seva narrativa s'aniria a l'aigua. És fundamental despertar això, coses en l'espectador. De manera diferent, Stanley Kubrick també ho feia, però ho feia a través d'altres canals, no tant de l'emoció, sinó com de la manipulació a través de les imatges, bueno, ja ho sabeu, la simetria, el treball d'il·luminació, tot era molt més tècnic i l'altre és molt més emocional, que es pot arribar a través de les mateixes bases, però bé, és molt llarg d'explicar. I després hi ha una altra pel·lícula que és Napoleó, que segurament alguns l'haureu vist, que és la pel·lícula de Stanley Kubrick, no, sinó de Ridley Scott, però que ve a ser el que volia fer el senyor Stanley Kubrick. Ridley Scott ha agafat i ha fet la biografia de Napoleó, que Stanley Kubrick volia fer amb Jack Nicholson i de més, que també tenia infinitat d'informació sobre Napoleó, i ell tenia ja la pel·lícula bastant avançada, però quan la tenia que anar a rodar també ho va abandonar. I Ridley Scott ha fet aquesta pel·lícula amb Joaquin Phoenix, que la pel·lícula ha agradat més o menys, no és una mala pel·lícula, però bé, no és el mateix. I és aquí quan t'adones que Stanley Kubrick era molt més que un simple director, sinó que era això, una persona que era com un mèdium, utilitzava el seu cos per agafar una història i explicar-la a través d'ell, però que ell simplement era un canal molt treballat, molt mesurat i de més, però es deixava imbuir, posseir autènticament per les històries. Hi ha molts directors que simplement agafen i dirigeixen. Ell era bastant més, per mi, un director d'aquells que no repetiran, no crec que hi hagi un altre director com ell, i que és una llàstima que el perdéssim perquè m'hauria encantat veure encara noves pel·lícules seves. Mireu tota la seva filmografia, és que no té cap pel·lícula que puguis dir és dolenta, no. O sigui, totes són de mínim B molt alt, per no dir totes de notable cap amunt, t'agradaran més, t'agradaran menys, però és que són obres mestres tot el que va fer aquest senyor. O sigui que si no coneixeu Stanley Kubrick, deixeu-vos portar una mica, tantegeu, proveu, perquè ja us dic que tan bon punt acabeu la pel·lícula, 1, us impactarà la pel·lícula, 2, busqueu informació, intenteu entendre per què és tan bo, per què funciona, per què és com és, d'acord? Això, Stanley Kubrick forever, m'encanta aquest senyor. Era un malparit? Sí, però és que era un director com pocs més hi haurà a la història del cine, d'acord? Que ho diu-lo, adéu-siau.